Resum oferit per Capitàlia. L'Ontinyent ja té una referència clara per al gol. Hat-trick de Casti per reivindicar-se i fer oblidar al Torito Aquino, no sols pels 3 gols, sinó per tot el que ha portat a l'equip. Victòria còmoda dels blanquinegres en la seva estrena del Clariano, front a un Carcaixent que apenes ha portat perill a la porteria de Cristian. El primer per obrir el seu hat-trick ha vingut pronte, al minut 13, amb una jugada coral entre un Ximo Wim molt actiu i encertat, Juanjo, que s'ha fet un far de córrer i arribar a la línia de fons, i remat inapel·lable de Casti per obrir el marcador. Quan l'Ontinyent ha tocat de primeres i amb velocitat, s'ha vist clarament la seva superioritat, joc ràpid i penetració per bandes. Així és com ha arribat el segon, amb centrada de Juli i Casti que remata amb la col·laboració, això sí, del porter rival. Els locals tenien el seu rival tocat i quasi afonat. Només era qüestió de temps. Lluís Felipe haguera pogut fer el tercer per sentenciar a la mitja hora, però li ha faltat precisió. Amb tot, ha continuat intentant, buscant la porteria rival, però trobant-se de nou amb el porter Pablo. Al descans, els aficionats es mostraven inconformistes perquè veien que l'equip podia anar a més. Molt entretingut, la veritat és que el partit s'ha ficat de cara a prompte, Casti ha fet 2 gols i l'Ontinyent està transitant bé, està tinguent la pilota quan toca i està decidint prou bé. Ha començat molt bé i estem disfrutant de lo que és el partit, però un poquet no coneguem encara els jugadors, perquè són molt nous, però bé, en principi el joc molt fluid i molt bé, i sobretot el resultat de puta mare. La veterania ens pot ajudar, Juli jo crec que ens pot ajudar molt, però crec que n'hi ha que donar-li un poquet de temps, perquè bueno, es veu que està l'equip sòlid i avui, per exemple, hem començat pronte marcant i això dona molta tranquil·litat, però jo crec que falta esperar 3-4 partits per a veure com resulta el equipo. Estoy viendo el equipo bien. Lo único que creo que le falta un poquitín más de mordiente. Creo que le falta un poco de mordiente. Pero yo el equipo lo estoy viendo bien y jugamos bien al fútbol, claro. Le falta una chispa, unos pases que hacían fallar que habían podido ser teniendo los gols, pero pensé que uno ha sido un fallo del porter d'ell molt gran. Entonces anirem 1-0, no sé, l'equip el veig bé, però falta una, no sé com explicar-ho, falta una xispeta. Sí que el partit està sent plàcid, el que passa que de quan en quan el Carcaixent s'aproxima i ja que anar en compte. El Carcaixent ha pres una mica d'oxigen només eixir del vestuari. Ha viscut de les errades dels ontinyentins i així, al minut 2 de la segona part, Edu ha sorprès amb un tir precís que ha perforat la xarxa local. Un partit que estava controlat s'haguera pogut complicar, però l'Ontinyent d'aquesta temporada no sembla massa disposat a deixar les coses per al final. Així que ha reaccionat de seguida i amb una contra ràpida, la bala humana, que és Juanjo, ha superat el porter rival que eixia a la desesperada. Així sí que s'ha tancat definitivament el partit i ha tornat de nou el control total del joc. Però l'Ontinyent continuava demostrant les seues pistonades i en una d'elles, Nico, estilet per la banda esquerra, ha arribat a línia de fons i ha servit la passada de la mort amb la qual Casti certificava el seu primer hat-trick com a jugador de l'Ontinyent.
encara Nico, minuts després, ha intentat una rematada espectacular de tisora que haguera estat, sens dubte, el golaç de la vesprada nit al Clariana. Els punyals que té l'Ontinyent han seguit obrint en canal l'equip contrari i exhibint el seu perill fins al xiulit final de l'Albret. Al final, la semana pasada tuve mala suerte, llegué forzado y se me fue arriba. Y bueno, esta semana, pues mira, los 3 balones que tocan en el área han entrado y hay que seguir así, con esta dinámica. Ya lo dije yo cuando me ficharon, que a mí no me importaba meter goles, a mí lo que me importaba era que el equipo ganara y mientras que el equipo gane, yo peleo y a sumar de 3 en 3, que es lo importante. La verdad que desde fuera se puede ver que el equipo va, que el equipo aprieta, pero los partidos cuestan de sacar. Al final son equipos que te compiten, te pelean. Le ganó al Tabernes en casa al Carcaixent y bueno, la semana que viene vamos a Castellón a intentar sacar los 3 puntos porque va a ser un partido muy complicado. El marcar gol ajuda molt, no? I quan marques pronte pues, l'equip ja no té aquesta ansietat de tindre que marcar, perquè ja tens tu un gol en el marcador i mantindre porteria a 0 són els 3 punts. Ens ha donat aquesta comoditat, hem trobat més facilitat, anàvem manejant el Carcaixent de part a part, buscant sempre algun espai per dins o per fora que es portara un atac vertical, com ha sigut el primer gol. El segon gol, doncs, bueno, al final és una molt bona jugada, però el porter d'ells pareix que no ha estat massa afortunat. Després sí que hem tingut 2 o 3 situacions clares en Lluís, que al final no han pogut ser. Se n'ha anat al descans 2-0 i en la represa hem fet coses que no estàvem fent en la primera part. Acumulant molta gent per dins a recibir en l'eixida de valor, quan no toca, i en una d'elles hem perdut el valor i ens han matat. Per fortuna l'equip ha reaccionat bé i en una transició ràpida hem aparegut entre Lluís, Casti i Juanjo, que ha sigut una transició espectacular i que Juanjo ha tingut la paciència i la precisió de definir. Aquest gol ens ha donat un poquet d'aire perquè veníem del gol d'ells. Nosaltres tractem sempre de buscar una zona on puguem assegurar el valor i poquet a poquet ordenar un atac. I quan l'atac apareix és quan es veu la velocitat de valor que fa falta per a trencar un bloc, una línia defensiva. Però sempre no pots jugar a aquesta velocitat, evidentment. Al final, cada vegada que jugues a aquesta velocitat, tu també arriesgues a que es perda. Quan més velocitat claves, sol perdre's un poc de precisió i de seguretat. Al final, encara és massa pronte. Jo penso que hi ha que anar acumulant jornades, portem 2 de 2 i que continuï aquesta dinàmica positiva de 3+3 i 3+3 i al final, 3+3, 6. I al final, jugar-se la setmana que ve contra ells i seguir l'ordre del calendari, no hi ha més. 2 partits i 6 punts per arrencar la temporada com a reclam per arribar als 1.000 socis, un objectiu que ja està molt a prop. A la tercera jornada, la pròxima, arriba un dels partits grans de la temporada. Serà contra el Castellonense a sa casa, un rival que arribarà ferit després de perdre també per 4-2 a Tavernes. Això només ha fet que començar i ja està posant-se més que interessant. Som els que no tenim por a matinar, els que estem en marxa mentre el món dorm, als qui ningú ha regalat res. Tenim ADN emprenedor i combatiu. Som els que tenim la sort d'habitar este tros de món, rovellet, terreta, paradís. Els qui de la terra a les fàbriques hem progressat. Tenim ADN treballador. Som els qui saben viure els millors moments, els qui tenim orgull heretat, del que hem sigut, de tot el que ens ha arribat. Així ens pariren, així hem vingut, així estem. Tenim el millor ADN del món, ADN Ontinyent.